Conseller, quines mesures té previstes des de la Conselleria per solucionar les mancances que hi ha a l'escola Carrasquera de Xúquer? La contestació hauria d'anar per la data d'inici, perquè clar, si me diu que 12 mesos a partir de... Però i quan es licitarà? Ixa és la pregunta. I la pregunta és ixa, i molt concreta, i no voldria que s'oblidara, per tant la repetiré. Quan es licitarà? O quan té previsió de licitar-se? Mire, el Carrasquer està en un edifici que té 81 anys d'antiguitat. Presenta escardes, goteres, un menjador en espai insuficient, barreres arquitectòniques, barracons en el pati, i dic barracons i no dic instal·lacions provisionals, perquè no són provisionals, perquè porten tant de temps que ja presenten goteres els barracons també. Una cornisa va caure, l'associació de pares i mares fa, senyor conseller, 18 anys que està demanant que se facin les obres, 18 anys. I per tant, en aquesta situació no és prou la contestació que ens ha donat. Hauria de dir-nos quan va a licitar-se. I hauria de dir perquè reiterades vegades ja s'ha incomplit la paraula donada. El 26 de març va haver una reunió la directora general de règim econòmic, Maria José Vargas, i que davant de la direcció i els pares va determinar que en el moment que tinguera els documents que faltava, que era una inscripció registral, en 7 dies es licitaria. El 7 d'abril va entrar en la conselleria aquest document que faltava, el 7 d'abril. A partir d'ahir no va haver reaccions tampoc, per almenys va haver un incompliment d'allò que es dia, i no parle d'incompliment d'una setmana, perquè a continuació d'ahir han hagut 3 vagues d'alumnes acompanyades de pares i mares, més 2 concentracions a la porta de la conselleria, sol·licitant una altra entrevista amb Maria José Vargas, la directora general de règim econòmic, per a determinar quan es podria fer. No se'ls ha rebut, ni tan sols s'ha contestat a les sol·licituds que s'ha fet per a rebre'ls. L'últim dia, el 31 de maig, 180 alumnes, pares, mares, l'alcalde, els regidors del bloc del PSOE i d'Esquerra Unida, el president de FAP a València es van estar a la porta de la conselleria i ningú es va rebre. Ningú es ha contestat a la seva petició. Mire, el que ha dit és veritat. Jo li recorde, per favor, la pregunta és molt clara. Quan té previst la seva licitació? Jo dic perquè, clar, així tots diem mentides, pareix ser, tots mentim, sobretot en qüestions de construccions escolars. Mire, l'altre dia a mi em digueren miserable per unes objeccions que vaig fer a la llista dels 365 centres. 365 centres, a mi el problema és que vostès volen donar a entendre el que no és i donen informacions que no són. Perquè a mi mateixa me va passar la del 343 de fa uns mesos, dia centres posats en funcionament per la conselleria, i era fals. I estos 365 també. I per a evitar ser miserable hem fet una consulta poble per poble i que no ha acabat. Però mire, li diré, costen així. Elies Penyagolosa de Castelló té més de 25 anys. Els centres de València Rodríguez Fornós, el CEVIE, ja estaven construïts el 2002. I vostè parla del 2003 al 2010. Només ha fet ahir, s'ha reformat, sí, i ha fet els de secundària, però el centre de primària. Elies Enric Valor de Picanya té més de 20 anys. Han fet una remodelació, però posats en funcionament, senyor conseller. En no sé quants mestres llocs escolars nous. Això no són llocs escolars nous. El centre del Fabi de Llombai funcionen des d'abans del 95. Rafael Muñol, el Col·legi Públic Verge del Miracle, segons me diuen, diu literalment, està fet des del temps de Matusalem, any amunt, any amaix. Han reformat una part. El de Benissa fa més de 25 anys. Li han posat un ascensor i li han fet el gimnàs. Això són els seus centres escolars nous. I després s'atreveixen a dir-nos miserables perquè posem en qüestió el que vostè diuen. Presentaran fotografies, però això són els centres posats en funcionament. Això té el document que vostè me va donar a mi personalment, que també el va donar, els 343 que s'han convertit ja en 365 centres
en funcionament. No obstant, li demane, per favor, li il·lustre això perquè no es digui, no jugui al dir unes coses o altres. Muchas gracias, señor Pañella.